Hola, bon dia. Em dic Manel Marín Rosillo, visc a Tarragona i vaig a Sant Domènec de Guzmán. Faig 6è de primària. Hola, em dic Ignasi Balcells Dalmau, soc del Col·legi Sant Domènec de Guzmán, Dominiques, i vaig a 5è curs. Hola, em dic Mònica Martínez Massa, visc a Tarragona, vaig al Col·legi Sant Domènec de Guzmán i a 5è A. Hola, sóc la Carla Gámez Jaramillo, vaig al Col·legi Sant Domènec de Guzmán i vaig a 6è B. Molt bé, i ara doncs, algú de vosaltres ens podria dir quin és el lema de Sembradors d'Estels d'aquest any. Escapem l'alegria del Nadal. Escapem o escampem? Escampem. Molt bé, i què vol dir escampar? Eh, És el que fareu vosaltres, no? Com a sembradors, què fareu? Repartir el Nadal. Molt bé, repartir l'alegria del Nadal, sí? Molt bé. A veure, ens expliques, Carla, en què consisteix aquesta celebració? Doncs aquesta celebració consisteix a que ens reunim a més escoles de Tarragona, anem a l'església de Sant Antoni i ens donen unes pegatines d'estrelles i anem anunciant el Bon Nadal de part dels missioners. Molt bé, això és molt important, no? Teniu una missió realment molt interessant, que escampeu l'alegria del Nadal, però de part d'aquí, Els missioners. que estan a on? Repartits per tot el món. Molt bé. I vosaltres els hi heu de fer portaveus d'aquesta alegria. O sigui que teniu una feina molt, molt, molt important aquest dia, sí? Heu dit que us reuniu amb altres escoles de Tarragona. Sí. Els tenim presents també, no? Sí. Els nens de quines escoles? Vinga. De l'Estonac, Molt bé, l'Estonac, Amb l'ensenyança, que és els mateixos, no? Col·legi Santa Teresa, Teresianes, Col·legi Sant Pau, el Carme, Mare de Déu del Carme, Col·legi Sagrat Cor, I nosaltres? nosaltres Sant Domènec. Molt bé, és a dir que no estem sols, sinó que compartirem, no, aquesta experiència amb molts altres nens Sí. de Tarragona, sí? Molt bé. Seguim una miqueta. Ja no només farem la feina d'escampar els estels, sinó que hi haurà una celebració amb el senyor arquebisbe. I què és el que haurem de fer nosaltres? Qui serà el protagonista aquí? El nen? Jesús. El nen Jesús, molt bé, que estarà molt present, no? Sí. On volem que estigui present? Al nostre cor, al Nadal i amb tots els missioners del món i amb els nens de Tarragona i de tot el món. I el més important, no? On celebrem el Nadal? A casa, no? A casa nostra. I què ens deixaran portar? Què haurem de portar de casa nostra? un nen Jesús Molt bé, Que el beneirem amb l'arquebisbe. molt bé. I el podreu portar a casa, i portar-lo a on? Posar-lo a on? Al a pessebre. pessebre. Perfecte. I el nen Jesús, què va ser? Un nen com vosaltres? Sí. Sí o no? I davant d'ell, què fareu? Uns Uns compromisos. us comprometreu, no? Sí. Algunes coses com a nens. Doncs ara farem un repasset de tots aquests compromisos. Vinga, Ignasi. Primer, ens hem de comprometre a respectar tothom, sigui com sigui, i aprendre les diferències ens enriqueixem. Molt bé. El 4. Ens hem de comprometre a aprofitar bé les oportunitats que la família i la societat ens donen. Ens hem de comprometre a evitar marginar les persones malaltes o discapacitades i estimar-les tal com són. Ens hem de comprometre a evitar barallar-nos i buscar el diàleg per resoldre els conflictes. Ens hem de comprometre a assumir responsabilitats per arribar a ser persones autònomes, a ser una persona responsable i autònoma. Ens hem de comprometre a ser persones sensibles davant les injustícies que ens envolten, solidàries i respectuoses amb els altres, fomentant l'amistat i vivint en fraternitat com a bons germans. Bé, i tots aquests compromisos ja serem capaços de fer-los? Sí. Us semblen molt difícils? No. No? Comencem pel primer. A veure, respectar tothom sigui com sigui. Què m'expliqueu d'aquest compromís? Doncs que tenim que respectar la gent, com sigui, que si
si és d'aquí, si no és d'aquí, si és diferent de nosaltres. Molt bé. També se comprometeu, no?, a aprofitar les oportunitats que us dona la família, la societat. Quines són aquestes oportunitats? Una, per exemple. Quina oportunitat us dona la vostra família? De menjar li heu tots d'agrair? els dies. Per exemple, no?, el menjar de cada dia. Què més? Vivir amb ells. Molt bé, que us estimin. Que ens comprin coses que volem, tot i que a vegades ens diuen que no, que ho fan pel nostre bé. Molt bé. I També d'anar a l'escola. Molt important, no? i poder viure en família i tindre un lloc on anar a passar el Nadal, poder compartir-lo amb la família, contar-los coses i quan ve Papa Noel riure. Molt bé. Participar, no?, de les festes en família. Sí. Teniu molta sort, de tenir algú que us estimi. Sí, també diu aquí, us heu de comprometre, diu, a estudiar, a aprendre moltes coses amb il·lusió. Sí. Sí. Això hi esteu d'acord? Sí, no tenim de despertar amb el peu esquerre i passar un mal dia, tenim de despertar sempre amb ganes d'anar al col·legi i algun fin de setmana, algun cap de setmana podem anar al parc, a jugar, a fer els deures, però quan anem al col·legi tenim d'aprendre i és la nostra missió d'ara, d'aquest temps. Com a nens, no? Sí. Molt bé. I davant del nen Jesús també us comprometeu, dieu, a ser responsables. Sí. Què vol dir ser responsables? Fer les coses que tenim de fer, no fer altres coses, no deixar-les de banda. Per exemple, si tens de celebrar Nadal, no anar-se, estar en família. I aquest tan important que hem dit de viure en fraternitat com a bons germans, això sí que sabeu què vol dir. Sí. Sí. Doncs que tenim que viure tots units com si fóssim una família en pau i harmonia. Doncs molt bé, esperem doncs, que aquest dia, no?, escampeu amb aquests estels, no?, que ha dit la Carla, doncs tots aquests compromisos i doncs aquesta alegria del Nadal, d'aquest Nadal que significa totes aquestes coses, no? A part de la festa, les llums, els regals, no? Significa que ens comprometem doncs, a totes aquestes grans coses que heu dit. I, de fet, cada escola presentareu un d'aquests compromisos. Sabeu quin és el vostre, no? Què us sembla? Sí. Adeu, bona sort i passeu bon Nadal. Adeu. Adéu, passeu bon Nadal i que aneu, feu sopars i tot per Sant Esteve i us ho passeu bé. Què tal? Adeu i bon Nadal. Adéu, bon Nadal i que us passeu molt bé aquest Nadal. Des del Col·legi Sant Domènec de Guzmán.